Molt bona hora a tothom. Avui entrevistarem a una de les portaveus del Secretariat Nacional de la CUP, la Mireia Boya. Molt bona hora, Mireia. Hola, bona tarda. Bona tarda, gràcies d'acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per convidar-me. On és la CUP des del dia 21 de desembre? Des del dia 21 de desembre, jo marcaria dos moments. El primer entre el 21 i el 30 de gener, on la CUP estava disposada a fer respectar allò que havien votat els ciutadans d'aquest país, que havien triat un Parlament independentista amb una majoria absoluta i tres partits, no?, amb Carles Puigdemont com a cap de llista del partit més votat, i estaven disposats a investir-lo aquell ple del 30 de gener, tot i que el Tribunal Constitucional, no, l'estat espanyol, l'estat profund, doncs no volia. Vau ser els qui més el vau defensar, paradoxalment. Sí, que semblaven més puigdemontistes que els propis militants de Junts per Catalunya. I aquí, 30 de gener, ens vam trobar soles al ple de les 4 diputades, es van trobar soles i, per tant, doncs, es va acabar de dilapidar tota aquesta força del mandat de l'1 d'octubre, del 3 d'octubre, i que vam revalidar aquell 21 de desembre. A partir d'aquí, el Parlament va optar per buidar-se de sobirania i, per tant, doncs, acatar una darrere de l'altra les imposicions que venien de l'estat espanyol. I ara som, doncs, que quan ens hem adonat d'això, doncs, hem optat d'alguna manera per intentar sortir d'aquella institució que és autonòmica i intentar, doncs, reactivar, fer recuperar aquest múscul de carrer, intentant organitzar i crear les condicions per a una propera oportunitat de ruptura que nosaltres també veiem que pot ser al voltant dels judicis, que poden ser aquell boomerang, no?, aquella palanca que faci que tinguem una altra oportunitat en el curt termini. Però ets optimista o t'espanten aquests cants de sirena o propostes en ferm de reformes estatutàries o de diàleg? Jo soc optimista de mena, però sí que és cert que hauríem d'haver après algunes de les lliçons del mes d'octubre. I n'hi ha diverses per mi. La primera és que un poble mobilitzat i organitzat guanya l'Estat, no? 1 d'octubre, 3 d'octubre com a gran victòria, l'Estat té por, i la traducció d'això és el Borbó que surt a la televisió el 3 d'octubre, terror psicològic i repressió. La segona gran lliçó és que l'1 d'octubre es pot produir perquè hi ha una comunió, no?, una harmonia gairebé perfecta entre institucions i carrer. Institucions que preparen aquell referèndum i la gent que se'l fa seu l'organitza de forma clandestina i defensa les escoles. Ara potser tenim la gent i no tenim les institucions. Per tant, doncs, la gent hauria de tirar d'aquestes institucions. I en aquest sentit, doncs, cal insistir en que aquest múscul es torni a reavifar i pensar, doncs, al voltant d'aquests judicis com tornem a reprendre aquesta via de la sobirania, del que hem decidit nosaltres per sobre de les imposicions de l'Estat. Creus que el govern o els partits de govern simplement no saben com gestionar això o estan buscant una manera, doncs, de frenar-ho? O simplement perquè sembla que no s'està buscant avançar ara mateix, no?, cap a una desobediència en l'Estat o cap a buscar un altre 1 d'octubre, fins i tot. Jo crec que el problema, bàsicament, és que no hi ha un full de ruta compartit i, en part, és culpa de tots els partits. Notament, crec que els dos de govern tenen una responsabilitat més gran perquè en la negociació d'aquest govern es van dedicar a repartir-se les conselleries i els càrrecs, no?, i conservar aquesta estructura de partit. I al final tenim un govern que no és ni efectiu ni res, és un govern de cohabitació entre dos partits que no interactuen gaire entre ells. I hem estat incapaços de seure, fer un anàlisi compartit d'aquell mes d'octubre i traçar un carril central, una estratègia compartida, unitària, com vam fer el passat octubre, pels mesos que venen, pels anys que venen. Cadascú té la seva i vol imposar-la als altres, i això no pot ser, perquè quan tu vols imposar una estratègia als altres, doncs els altres és normal
rebotin i que diguin que no és la manera, que és dialogant, debatent i construint plegats que ho hem de fer. És per això que no heu entrat al Consell de la República? En part sí. Hi ha dues coses. Considerem que el Consell de la República pot ser un òrgan útil sempre i quan doncs, passi alguna cosa també a nivell intern d'aquí, del país. Aleshores, tenir un govern i un Parlament buits completament de sobirania, més amb un discurs de retòrica que no amb gestos, amb fets reals que facin pensar que poden anar cap a la ruptura, doncs creiem que és un òrgan que és totalment simbòlic. Aleshores, potser hi entrarem el dia que veiem que aquí, el govern d'aquí, no, s'apodera i fa alguna cosa, però ara per ara, com que tots són conselleries compartimentalitzades que no sé si es parlen gaire entre elles, però en tot cas no comparteixen un full de ruta comú cap a la ruptura. No és millor aquest govern que el 155? Segurament. S'ha recuperat la possibilitat de gestionar autonòmicament els nostres recursos. Segurament el 155 hauria fet molt més mal. De fet, crec que ja s'ha presentat un primer informe de les conseqüències d'aquest 155, no només pensant en tota la xarxa internacional, no, de delegacions del govern de Catalunya a l'exterior que feien acció internacional. Doncs aquesta és una de les coses que es va desmuntar, però el 155 doncs, també tenia conseqüències, per exemple, a les universitats. Multitud de grups de recerca es van quedar sense finançament i, per tant, doncs, els investigadors i els professors doncs, ho han passat malament en el sentit de que no podien continuar la seva tasca. Ha afectat tothom. Ara bé, podríem estar molt millor. Podria ser un govern que no fos de gestió autonòmica, de gestió d'aquestes, que no són ni molles, sinó que podria ser un govern que optés per la confrontació, per seguir el mandat democràtic del 21 de desembre, de l'1 d'octubre i del 3 d'octubre i seguir avançant en aquest camí cap a la ruptura amb el règim del 78, i això no ho està fent. Perquè, per exemple, els Mossos d'Esquadra, vosaltres com a CUP heu set molt crítics, de fet heu demanat la dimissió del conseller d'Interior. Creieu que els Mossos continuen manats per unes directrius del 155 o d'alguns càrrecs que van posar aleshores, que van nomenar aleshores, o és que simplement el conseller Buch no en sap més? Les dues coses. Hi ha una part del cos dels Mossos d'Esquadra que no respon a les ordres dels seus superiors, que són uns comandaments que responen a altres ordres o que van per lliure i, a més, són molt violents, no? Però, per altra banda, el que no entenem és determinades actituds del govern de connivència i fins i tot facilitadores de manifestacions feixistes que poden campar lliurement pel centre de Barcelona. I el que trobem incoherent és un munt de felicitacions als veïns d'Altsasu perquè van tocar les campanes i no van deixar fer un acte a Vox i a Ciutadans, no?, que venia a riure's de la gent d'aquell poble, i en canvi doncs, tots són problemes per prohibir, no?, o sigui, treure el feixisme de la Via Laietana i del centre de Barcelona els policies que van venir a pegar-nos l'1 d'octubre. Això no pot ser, això no és un govern valent, no és un conseller valent, i per tant, si hem d'encarar-nos cap a un nou moment de ruptura, els Mossos d'Esquadra són un dels principals problemes que tindrem a l'hora d'intentar aquest nou moment de ruptura, i per tant, o Miquel Buch i Quim Torra s'arremanguen i fan alguna cosa, o per mi ja acabaran de perdre tota credibilitat, i per molt bones paraules i per molt no acataré la sentència dels judicis, jo no me'ls crec, perquè són incapaços de garantir que la policia d'aquest país està al servei de la gent d'aquest país i no del feixisme. Què vol dir desobediència? Què vol dir desobediència? Deies ara que hi ha molta retòrica, no? Però sí, a nivell de fets, què voldria dir? Sí, nosaltres utilitzem aquesta paraula molt, però jo, de fet, per mi, la desobediència
es podria intercanviar per altres, no? Té molts sinònims. La desobediència és el mateix que parlar de sobirania o d'obediència al mandat de les urnes, no? Que ha fet que tinguem una majoria independentista al Parlament. Aleshores, no és que desobeeixis, el que estàs fent és obeir a la gent, a la majoria de la gent. Aleshores, si volem dir-ho així, doncs serà la via de l'obediència a la gent, si no serà la via desobedient. En tot cas, serà la via unilateral perquè l'estat espanyol ni dialoga, ni va dialogar a l'octubre, ni dialogarà. I això és una de les lliçons que hauríem d'haver après i sembla que hi hagi alguns que encara escolten aquests cants de sirena de nous estatuts, de gestos cap als presos, de plantejar-se que es poden negociar uns pressupostos. Per mi tot això no és una via que sigui efectiva, que tingui recorregut i ens estem tornant a enganyar. Fareu caure el govern, si podeu? És que no podem, o sigui... Bueno. Les quatre diputades de la CUP no poden... S'ha de donar-li suport, en tot cas, no? Bueno, després es poden buscar suports a altres indrets, evidentment, però em refereixo a això, no? Si vau donar una mena, tampoc xec en blanc, però bé, vau permetre la investidura de Quim Torra, però en els últims comunicats doncs, hem vist que se us està acabant la paciència, no? I que els pressupostos de la Generalitat potser doncs, no en treuen. El nostre òrgan de decisió, que és el Consell Polític, fa unes setmanes a Palamós ja va decidir que no negociàvem pressupostos i que, a més, l'acció al Parlament doncs, aniria cap a mínims. Només participarem en aquells debats, aquelles votacions que tinguin a veure amb exercir el dret d'autodeterminació i, per tant, doncs, continuar avançant, o en aquelles votacions que justament siguin al contrari, no? Que hem de votar perquè si no els ciutadans socialistes, Partit Popular, doncs poden guanyar determinades mocions que encara retallarien més drets. I després en totes aquelles iniciatives que siguin de caire social i que estiguin pensades per millorar la qualitat de vida de les classes populars i les classes treballadores. En tota la resta, que no ens busquin perquè no hi serem, perquè és un Parlament buit de sobirania i ens estimem més destinar els nostres esforços, com deia abans, en intentar tornar a mobilitzar i organitzar aquest carrer. Què demaneu al govern doncs, per tornar-vos a trobar en un full de ruta? Bueno, nosaltres, si hem de parlar i hi ha una voluntat d'establir un full de ruta compartit i sobretot hi ha honestedat, no tenim cap problema en dialogar, en seure i en explicar quin és el nostre punt de vista per veure si hi ha elements en comú que ens portin cap a la ruptura amb l'estat espanyol, cap a exercir aquest dret d'autodeterminació. Aleshores, aquesta és la base, o sigui, que no ens vinguin a buscar per parlar d'altres coses que no tinguin a veure amb això, perquè tenim models molt diferents de país i, per tant, doncs, aquest joc, no? Fer d'aquesta crossa de govern, doncs no té cap sentit que ho fem. No podem avalar un govern que està renunciant com renuncia de seguir avançant cap a la ruptura. Es parla molt d'unitat, tu n'has parlat també. Clar, les europees és un bon moment, per exemple, per parlar d'una cosa concreta, per anar units i junts? Podria ser-ho si haguéssim estat capaços de seure i veure quin és aquest full de ruta amb un horitzó a mig termini. Però com que no ho hem fet i tothom es veu capaç de, davant d'un micro, doncs, fer una proposta que arriba, que aterra com un bolet, quan no hi ha hagut cap tipus de contacte, de debat, per intentar apropar posicions, doncs aquesta no és la nostra manera de treballar. És de baix cap a dalt i, per tant... Es veu molt complicat, llavors, tot plegat. No. No, home, sí els partits majoritaris de l'independentisme ara mateix no consideren que s'hagi d'avançar cap a la desobediència. Que ens queda un govern de 4 anys doncs, de govern efectiu, d'anar gestionant el dia a dia. Jo crec que la gent començarà a veure
i haurà de començar a decidir si vol aquest tipus de govern, i si no el vol, doncs és hora de que comenci a alçar la veu una miqueta, perquè o sigui, demanar unitat així en abstracte no serveix de res. Hi ha de fer un full de ruta compartit, no? Que anem tots cap a l'exercici d'aquest dret a l'autodeterminació, cap a aquesta república catalana independent, però això no vol dir que anem tots junts. De fet, jo trobo imprescindible que puguem conservar l'heterogeneïtat del moviment independentista, perquè cadascú té la seva visió del món i encara la política d'una determinada manera. I en aquest sentit, les eleccions municipals, nosaltres tot aquest discurs d'unilateralitat, d'obediència al mandat de les urnes i de seguir avançant cap a la ruptura, doncs també ho portem al nivell municipal. O sigui, els ajuntaments, després de l'1 d'octubre, han desaparegut completament. On és l'AMI? On és l'ACM? És a dir... És que ha desaparegut una mica tot. Ha desaparegut una mica tot, per tant, també preguntem-nos si a nivell municipal podem fer altres tipus de polítiques que no siguin les mateixes que fan els partits que estan a govern a nivell nacional. I, per tant, si podem optar també a una ruptura amb l'estat espanyol i les polítiques que imposa a nivell municipal des dels municipis. I en aquest sentit, nosaltres l'aposta és de candidatures municipalistes rupturistes per seguir amb aquest discurs, amb aquest treball, i que siguin des de baix, treballant amb els moviments socials locals per bastir alternatives d'esquerres amb polítiques socials que posin la persona en el centre i que no siguin retòrica desobedient, retòrica de confrontació amb el govern de l'estat espanyol, i en realitat siguin taules de negociació i diàleg de qüestions autonomistes que reprodueixen el que hem tingut els darrers 20 o 30 anys. Parlaves de retòrica desobedient. L'alcaldessa de Berga, és retòrica desobedient o és desobediència? El poble de Berga va decidir que l'estelada estaria al balcó de l'Ajuntament fins al dia que Catalunya sigui una república independent. Va començar un procés, això es va votar al ple i es va decidir i es va posar l'estelada. Com en molts altres llocs. Com en molts altres llocs. Dels tots els altres llocs, l'únic que conserva l'estelada al balcó és Berga. I l'únic que ha dit diverses vegades no a la justícia, no la trauré perquè ho ha decidit el poble, és Berga. Per tant, si tu poses a la persona al centre, al càrrec al centre, és evident que la justícia ha fet que la Montse Venturós ja no sigui alcaldessa. Si tu penses en l'objectiu i penses la persona com una eina per arribar a aquest objectiu, que és conservar la bandera, que era el que volia el poble, hem guanyat, perquè la bandera està allà i ara la justícia espanyola no té res a fer per retirar aquella bandera. Per tant, depèn. Si la gent que s'ho mira com ha perdut el càrrec, la persona ja no és alcaldessa, no entén que l'objectiu de desobeir és col·lectiu i que va molt més enllà de les persones. L'objectiu, per tant, s'ha mantingut. Sí, exacte. Tu vas ser diputada aquesta última legislatura i han passat moltes coses que no hem entès o que no s'han explicat fins i tot, no? Què va passar entre l'1 d'octubre i el 27 d'octubre? Hi havia por? No hi havia res preparat? O és que simplement teníem un Parlament amb una majoria independentista però no disposat a fer la independència? No, jo no crec que fos una qüestió del O a pagar Parlament. el preu, Sí, no va ser una qüestió del Parlament, perquè al final el Parlament va acabar votant aquesta declaració d'independència. Van passar moltes coses entre l'1 i el 27, però jo ho resumiria com... Perquè hem de fer el dol, ho dic per això. A vegades fins que no acabem de fer aquell
crítica o anàlisi, simplement no costa tornar-nos a seure en una taula. No? Hi va haver una sèrie d'accions i de missatges desmobilitzadors que venien tant des dels partits de govern com de les entitats, i principalment l'ANC. L'ANC va enviar un missatge el dia 3 a la nit demanant que la gent marxés a casa. I el dia 27, doncs, també, no? La gent, plaça Sant Jaume plena, 40.000 persones disposades a tot, esperant un gest, i uns concerts i un missatge de aneu a descansar i demà aneu a fer un gelat amb les famílies. Per tant, doncs, no es va optar per la via revolucionària, la via insurgent, que era possible aquell dia 3. Es va optar per esperar un diàleg de l'estat espanyol, que no va existir, perquè no pot existir mai, l'estat no dialoga, i per una mediació internacional de la Unió Europea, quan la Unió Europea és un club d'estats que no s'enfangarà en qüestions internes. Per tant, per mi va ser anar perdent un llençol en cada bugada, dia que passava, doncs, va ser un procés fins a arribar al dia 27 amb aquesta declaració política que al final doncs, ha estat més simbòlica que no pas una altra cosa. Aleshores, el gran error potser hauria estat doncs, no fer aquesta declaració d'independència el dia 4 assumint les conseqüències, això sí, perquè en tot procés revolucionari doncs, la gent doncs, ha de saber a què s'exposa i decidir individual i col·lectivament si estem disposats a anar-hi o no. I això es va decidir en un despatx, a porta tancada, per una sèrie de persones i nosaltres ni tan sols vam participar en aquesta decisió. L'autocrítica, bueno, nosaltres que diem que no, el carrer, mobilització, no, anem-hi, no? Els més revolucionaris, doncs en aquells dies tampoc vam saber ni liderar la mobilització, ni fer missatges a la contra d'aquests que desmobilitzaven, ni emetre consignes clares a la gent que estava esperant, no, que algú digués què fer. Per tant, no vam saber assumir aquest rol de lideratge que haguéssim pogut tenir, i jo en aquest sentit m'agrada ser crítica perquè jo estava allà en aquell moment i no vaig saber fer-ho millor. Clar, també és... La gent hauria de tenir un missatge d'autocrítica, potser de no haver de confiar cegament en que tot estava planificat, tot estava previst i que havíem d'esperar simplement ordres. Creus que això ho hem après un any i pocs mesos després, o que encara creiem cegament, creiem en general, amb el que diguin els líders? La gent té el poder, però la gent no sap el poder que té. I a hores d'ara, jo fent xerrades i actes per diferents pobles i ciutats de Catalunya, doncs el torn obert de preguntes doncs, sempre és una mica el mateix, no? Què hem de fer, com ens direu què hem de fer i quan ho hem de fer? No? I tu intentes explicar doncs, que ningú us va dir que anéssiu a la porta de les escoles el dia de l'1 d'octubre, sinó que ho vau decidir vosaltres mateixos, vau autoorganitzar, no? En tots els pobles i barris d'aquest país. Per tant, de cara als mesos que venen i aquests judicis que nosaltres els plantegem com una oportunitat per acusar l'Estat, per jutjar a l'Estat i per explicar a tothom els drets vulnerats, civils i polítics que tenim, i explicar que això no és una qüestió només dels catalans, sinó que afecta a tothom, a l'estat espanyol, doncs potser aquesta reacció emmarcada en diferents accions de desobediència civil, doncs hi haurà d'haver crides, no?, perquè la gent participi en aquesta desobediència civil. No? I llavors, el que diem és que cal estar preparats, organitzar-se, no? Contactar amb els espais existents al teu poble o al teu barri, doncs CDRs, l'ANC, Òmnium, els moviments socials, doncs, per fer aquestes accions de desobediència que són imprescindibles, no només com a reacció dels judicis, sinó perquè si un dia volem exercir el dret a l'autodeterminació
i s'ha de parlar amb l'estat espanyol, l'única opció que tenim és obligar-lo, és a dir, forçar-lo a parlar d'aquest dret d'autodeterminació. I l'única manera que hi ha de forçar-lo és crear-li un problema molt gros que no pugui ser gestionable, no només a nivell estatal, sinó a nivell internacional. Llavors, aquest marc teòric jo crec que és el que ha de ser el paraigües per a aquesta desobediència civil, aquesta mobilització dels propers mesos. Però tu apuntes al judici dels presos com el d'un desencadenant, no? Que podria ser un desencadenant, no?, de cara a la gent, però sembla que els presos o alguns dels presos demanen calma sempre, no? Quan es va detenir el Puigdemont a Alemanya, doncs no sortiu al carrer, calma, tranquils. Sembla que ho van frenant tot encara ara, i abans ho deies, no?, des del 3 d'octubre, encara ara. Qui pot liderar una desobediència col·lectiva gran arran dels judicis? Ens enviaran, amb altres paraules, ens enviaran els Mossos si anem al davant del tribunal que sigui, doncs, a protestar? Aquesta és la pregunta, no? De fet, ja ho han fet i hi ha encausades per encadenar-se davant del TSJ protestant perquè havien detingut a Carles Puigdemont, no? I són els Mossos del govern els que els van detenir i ara els demanen, doncs, penes de presó. La qual cosa és surrealista i vergonyant. Bueno, no ho sé, no? En tot cas, el que tinc clar és que no es pot tenir la direcció política des de la presó i des de l'exili. És a dir, perquè tu estàs segrestat quan estàs a la presó i perquè no tens tota la informació del dia a dia quan estàs a l'exili. Per tant, el que cal fer potser és que aquesta direcció política, sense oblidar a la gent, als presos polítics i als exiliats, doncs sigui des d'aquí. Per tant, el que cal fer potser és empoderar més a gent que ara està en un segon pla, no? I a més, aquesta direcció política doncs, hauria de ser col·lectiva. No hauria de ser només unipersonal, sinó que hauria de ser compartida, no? Perquè això és, al final, com diu en Jordi Cuixart, això és una lluita compartida. Aleshores, pel que fa als presos, doncs, evidentment, doncs, cadascú encara el judici com vol, segons l'assessorament dels seus advocats. Per mi, i puc parlar en el meu cas, jo l'encaro com un judici polític on hem d'anar a acusar l'Estat i a confrontar-nos amb ell, perquè la sentència ja està dictada, perquè no negociaran i perquè cal posar en evidència que és un estat, una judicatura completament corrupta i podrida. Aleshores, ha de ser l'altaveu, no?, perquè tothom ho sàpiga. I una de les persones que em consta que també tindrà aquesta actitud és en Jordi Cuixart. I, per tant, doncs, potser ell també esdevé aquest líder, no?, pel que fa a la gent que hi ha a la presó ara, que aquest país necessita, doncs, per seguir avançant en clau de ruptura democràtica en aquest país. Sí, Jordi Cuixart sembla que és qui té més clara la seva posició d'hostatge, no? Exacte. I a més no ha continuat amb la política, no? És a dir, ha fet molt bé aquest exercici de... Jo sóc el president d'Òmnium Cultural, que és una entitat cívica amb molts socis i que... és a dir, no s'ha supeditat a cap dinàmica de partit, sinó que representa moltíssima gent. I jo crec que ho fa molt bé i d'una forma molt intel·ligent. Per anar acabant ja, tu que estàs ficada en tot, com una de les portaveus de la CUP, realment en privat no s'estan parlant més coses? Hi ha contactes... Consensuant més coses de cara, per exemple, al judici dels presos, perquè això que proposes tu ho han proposat altres líders independentistes. No s'està consensuant.
Pel que fa al judici del Suprem, no, hem estat incapaços de que hi hagi una coordinació política jurídica mínima per anar tots a l'una i fins i tot doncs, aquella idea de la comissió de portaveus, no? Dels antics judicis del franquisme, que em semblava una bona manera, no? De tenir una veu única de cara als mitjans de comunicació, doncs hem estat incapaços d'establir-la. Potser perquè hi ha molts advocats que els agrada també doncs, parlar, dir la seva i participar en les tertúlies, no? Però no. O sigui, una estratègia política per fer front en aquest judici? No hem sapigut més i no ens hem pogut coordinar políticament amb uns mínims per anar-hi de la mateixa manera, i a mi això em produeix una pena i una tristesa total i absoluta. Per tant, pot arribar al judici i que no sapiguem què fer. La gent, vull dir, la mobilització o quina resposta política donar, no els mateixos presos, sinó si aturem el país, sinó... Jo et parlava de la part diguéssim, interna, més política jurídica. Pel que fa a la mobilització, doncs ja les entitats estan pensant coses, nosaltres també ens estem... és a dir, estem pensant col·lectivament una proposta de mobilització amb la desobediència civil com a eix, no? Com a element central, però el moment aquest de seiem tots i veiem com ho podem encarar col·lectivament no s'ha donat i no sé si s'acabarà donant o la gent haurà de país, vull dir, clar, perquè Quim Torra també demana, tu has dit, no acataré la sentència. Bueno, no s'està consensuant això. No. O sigui, cadascú va una mica, diguéssim, per la seva banda. Hi ha contactes bilaterals, alguns per parlar de qüestions del Parlament, no? I poca cosa més. Amb les entitats doncs, sí que anem parlant sovint, de tant en tant, i intentem... és a dir, doncs, veure que tot convergeixi cap a la mateixa banda, però és dificilíssim, bàsicament amb els partits, per aquesta lògica de pensar més en el partit que en el país, jo crec. Crec que falta sentit d'estat a tothom. I per tant, doncs, i a més amb unes eleccions municipals europees que estan allà, doncs, aquesta lluita per l'hegemonia dins el moviment independentista que existeix, doncs, no permet doncs, ser generós i veure que això va molt més enllà de les persones, dels líders, dels partits, i que cal seguir treballant per intentar trencar amb l'estat espanyol, que al final sí que és l'objectiu compartit, però el com i el quan, doncs hi ha molt debat a fer. Doncs em deixes una mica trist, Mireia? Em deixes una mica trist perquè, home, clar, políticament sembla que no hi ha resposta o full de ruta o costa posar-nos d'acord i sembla que tampoc no hi ha alguns optimistes que a vegades pensem no, segurament ho estan preparant tot per després dels judicis o així, sembla que tampoc. Demanaria, si us plau, per acabar, un missatge optimista, no? Doncs, de com o de què hem d'estar atents per fer aquesta república i de quins moments d'oportunitats o quina autocrítica hem de fer per no cometre segons quins errors. Jo el que diria és que la gent ha de fer un pas al davant i no només demanar unitat, entesa en unitat estratègica, no unitat de sigles, no? Sinó que ha de demanar, a més, honestedat, és a dir, que els partits siguin honestos amb allò que van prometre a la campanya electoral del 21 de desembre i, a més, que demanin doncs, aquesta generositat, aquest sentit d'estat, aquest sentit de país que ara no tenen i que a vegades les lluites partidistes al Parlament doncs, semblen més pròpies d'un pati d'escola, d'un institut, que no d'una nació que vol emancipar-se, no? I que vol ser lliure. Per tant, la gent haurà d'acabar passant per sobre d'aquestes dinàmiques de partit que per mi doncs, ara mateix són les que impedeixen que hi hagi alguna cosa més estructurada i més definida. Però ets optimista. I tant,
i tant, perquè, com deia abans, la gent té el poder i ha de prendre consciència de la força que té i doncs anar-hi fins a victòria. Doncs moltíssimes gràcies, Mireia, i molta sort. A vosaltres, gràcies.